i música, sí. Ella part si dic altres coses que menys relacional i més espiritual. És cuinera, fa temes de consciència plena, teràpia gestal, i aquí nace ara doncs, a fer bombolles i de quina manera aquestes bombolles poden entrar a les aules de infantil i primària. No? I es tracta de que les taules estan preparades per entonació i mullar-nos una mica. Com que serà dinàmic, durant l'estona que estem aquí podeu anar a fer preguntes, venint amb el Santi i l'Helena, i al final, si voleu, podem fer una mica de tancament, si volem fer alguna cosa així. D'acord? Doncs, endavant. Gràcies. Bueno, veig moltes cares conegudes. I alguns coneixem, alguns no. El nostre taller d'avui està enfocat a cursos de primària. I serà un apropament a les bombolles per introduir d'una manera la geometria a l'aula d'una manera lúdica i d'una manera també manipulativa. Veient enfocant les coses i remenant, doncs podem també arribar a conceptes una mica més superiors, també en la línia dels materials que fem al museu. Sí, també la idea era que fer el taller així com ho faríeu a l'escola, amb coses que sigui de fàcil accés, no? Perquè clar, tots aquests ferros, no? Per fer bombolles gegants o coses així, a l'escola doncs, no tenim, i sí, podríem fer construir, però potser és més complicat. Llavors es tracta, no? Amb material molt, molt quotidià perquè ho pugueu aplicar a l'escola, si voleu. És una temàtica que no necessitarà gaire esforç per cridar l'atenció dels alumnes i posar-los una mica en la gresca. El que sí que, com deien l'Antoni al Pol a Valls, és interessant que tinguin una estona de joc lliure també perquè si no estan aquí amb unes ganes de bufar i fer les bombolles, que si ens posem ja directament a l'acció doncs no mantindrem l'atenció. I també el grau de pallacisme que pugueu posar-hi a la funció doncs també depèn també de la vostra manera de gestionar la classe. I clar, podem començar amb una cosa tan tonta com això i que ja veuen que això no funciona, doncs què és el que passa aquí? Doncs aquest és el punt zero on comencem. Doncs diran, doncs falta posar-hi sabó, perquè només amb aigua això no funciona. El sabó fa algunes coses especials a l'aigua que fan que puguem fer bombolles de sabó. I aquest seria com el punt zero abans de començar. El punt 1 seria fer la recepta. Si no tenim una recepta de bombolles de sabó, doncs no guanyem el lloc. I amb la recepta, depèn de quin curs estiguem treballant, podríem aprofitar per treballar, no? Pues quantitats, proporcions, no? Fins i tot si estiguem treballant percentatges, podríem donar la recepta en percentatge, no? O bueno, depèn de com ho vulguem aplicar, no? Llavors seria, bé, nosaltres la recepta que fem és una part, jo deia, que hauríem de tapar, no? Perquè no ens proporciona. Si no es fa, no funciona. No és sponsor, ja, però no és sponsor, no ha patrocinat. Però el pistol del Mercadona no funciona. Però sí, jo ahir a casa ho vaig provar amb un d'això sostenible que aquí, i no, o sigui que en aquest cas no es pot ser tan sostenible i amb un super ecològic no anava bé. Llavors la fórmula és una part de Faili, 10 parts d'aigua i després el tema perquè funcioni millor i les bombolles no es petin tant de seguida és posar-hi també glicerina, que seria mitja part de glicerina. Llavors depèn més quantitat o menys, depèn del que... Que no tenim glicerina? Un xorro d'això. Però no és un tema crític, vull dir, només amb Faili i aigua funciona, però allò li fa que duri una mica més i tingui una mica més de cos al material. La glicerina la podeu trobar, si ho volguéssiu fer amb glicerina, a les farmàcies, no, Santi? A Amazon. Bueno, però no patrocinis també Amazon. Amazon tampoc és sostenible. Llavors, clar, les bombolles, és important, bueno, ara vés passant si vols, perquè és important que no tinguin sabonera dins d'això. Vale, sí.
importa que no hi hagi sabonera, perquè si no, no cabe la bombolla. I si no, bueno, no, tampoc. Però podem passar una estona, el que us deia abans, doncs, fem realment bombolles. Després ja veurem els problemes que hi ha, perquè el taller també té a veure amb la dificultat d'observar una bombolla que està volant. Perquè o ens marxa, o ens peta, o no s'està quieta, i llavors observar-la és complicat. Això deia l'Helena, que clar, es podia tractar com una mena d'exercici de motricitat o de... un altre tipus d'exercici que no té tant a veure amb la geometria i les matemàtiques, però que també és apte per fer la classe segons en quines situacions. O fins i tot, perdó, si ho féssim una primera part de peu, abans que els nens es poguessin a fer, a mi, bueno, jo com que són les coses que a mi em sortiria, no?, fer una cosa com molt vinculada a la biodança, no?, i amb les bombolles, doncs, ostres, quins moviments es generen al veure la bombolla, no? Si jo ja tinc per aquí, doncs interactuar amb la bombolla, que no té res a veure amb matemàtiques, sí, però ja que, no? Bueno, i per treure una mica la rigidesa, que per sort els nens la tenen molt menys que nosaltres, però bueno, també està bé incitar a que surti el moviment. Llavors, clar, el que nosaltres plantejàvem aquí era una manera de deixar-les quietes, deixar-les sobre la taula i tenir temps i tranquil·litat per posar-les. Com ho podem fer, això de posar-les sobre la taula? Prou? A veure si s'aguanta. És una qüestió de pràctica, també. Si fa molt temps que no ho feu, i una qüestió de delicadesa. També veuran de seguida que si bufes massa fort, doncs això no funciona. I també veureu de seguida que potser la primera no va bé, però la segona o la tercera ja s'aguanten millor. Per què s'aguanta millor la segona o la tercera? Perquè la taula està mullada. Clar, el secret és que a les bombolles els agrada la humitat. Si estem a la banyera, doncs no hi ha problema, hi ha bombolles per tot arreu, però en un ambient sec, en un lloc sec, en una superfície seca, les bombolles no s'aguanten tan bé. Bombolles els agrada la humitat. I clar, ara que la tenim aquí parada, doncs és el moment de poder observar-la i parlar d'aquesta bombolla. Podem parlar moltíssimes coses d'aquesta bombolla. Podem parlar d'entrada, de la forma que té, i podem introduir vocabulari tirant paraules com iglú, com casquet, com semiesfera, això no ho crec que surti, però com pilota, tallada, taronja, vull dir, sortiran tot de formes esfèriques. També podem parlar de la forma que dibuixa a la taula, a la superfície, que és un cercle, és sempre un cercle, tant si és gran com si és petita, sempre ens dibuixa un cercle. Intentem al principi, és complicat, complicadíssim, però que facin una sola bombolla. Clar, perquè si no, les formes aquestes ja no ens funcionen. Vull dir, si tenim tres o dos, ja el cercle a la taula ja no l'havien dibuixat. Però el que sí que podem observar sempre són els colors. Bé, de fet, perquè no passi això, és el que dèiem, de que potser pot ser una bona idea proposar l'activitat de, primer, que es desfoguin fent moltes bombolles, no? I ja, quan ja han fet, perquè si no, no? Dic, fem-ne només una i no, la tentació. Però si primer ja han estat, deixem 5-10 minuts d'experimentar i que vagin fent bombolles, després doncs potser serà més fàcil, no? Dir, val, doncs ara anem a fer-ne una i l'observem. Sí, sí. El campionat de la més gran. El farem. Llavors, el tema, el que comentava l'Anton també, no? D'observar els colors, no? I com, de fet, aquí, no sé si a vosaltres algú més us passa, però per exemple, nosaltres des d'aquí, amb els fluorescents, no? Queda, és interessant veure, no? Com,
com queda, aquí queda una recta, per exemple, jo estic veient una recta aquí, en canvi d'allà ho veig una corba. Clar, ara sense entrar a mesurar amb instruments de mesura, podem parlar de la mida que té això, si té la mida d'un baló, té la mida d'un puny, fem una bombolla de la mida de la punta del dit. Podem intentar fer bombolles de mides diferents, però sense mesura concreta. I també podem preguntar-nos de què està feta la bombolla. De què és la superfície, la bombolla en si, d'aigua i sabó, però què hi ha dins de la bombolla? I dins hi ha aire, hi ha un gas. Sempre hi ha envoltats d'aire, però dins de la bombolla és important recordar que tenim un gas aquí dins també. Amb una bombolla. En qualsevol moment, venim, parleu, tenim alguna idea. Sí, sí, endavant. Vull dir, es tracta de també co-creem una mica entre tots, no? I si algú diu, ostres, ho seria, no? En un moment donat seria interessant proposar-ho i fer això o allò, ja que aprofitem també que som, no? Ja que estem reunits molta gent del món de l'ensenyament, doncs per nutrir-nos els uns als altres. La bombolla, en un moment donat, esclatarà, però si la toquem també esclatarà. Això és... Jo a vegades els he posat tubs fets amb prismes o quadrats i els he preguntat abans. La rodona surt una esfera, perquè sempre fem una canyeta que és esfèrica. I què passaria si fos? Jo és que vinc preparat aquí amb tot el tinta. Sortirà, si bufem, sortirà i molts, sobretot amb el quadrat, sortirà un cub, no? I no, sortirà una esfera. Però aquest és per un altre taller. Ara deixem-la sobre la taula i la toquem sobre la taula, però sí, és interessant. Llavors, si no toquem amb el dit sec, la bombolla es tracta. I si un quan l'ha fet la vol fer més gran, has de fer-ho amb la paleta seca? Sí, ara hi entrarem aquí, ara hi entrarem. Perquè... Després diuen, ah, que la paleta seca, no vol fer gran. Com que a les bombolles ens agrada molt la humitat, si ens mullem el dit, resulta que sí que la podem tocar. Però la que la toques amb el dit sec, llavors es clara. Podem mullar o amb el mateix sabó o amb aigua, també. Llavors és això. Podem fer-la més gran, la bombolla. Podem tornar a posar la palleta i fer-la més petita, la bombolla. Podem xuclar l'aire. Important que sigui el teu aire. Sí. Ara ja no hi ha com a mi. Igual que m'ha de fer. Però vaja, és una bona qüestió. I ara que la podem tocar, sí que la podem descriure d'altres maneres. Podem veure que és flexible, que no és rígida. És curiós que, no, que, està... que si la fas petita i després bufes, es fa gran. Però si de primeres ja bufes, surt una altra. A veure, proveu, a veure... Una dins de l'altra, encara queda líquida. A mi m'ha sortit una altra. Perquè toques a terra, normalment surt una altra. Però si no toques a terra, l'altra és igual. I si no, igual si entra... Lo que pasa es que al sacar la pajita o tocar el fondo, que ja es una pajita nueva, en surt una altra. Però prova a veure... Però ja s'agua la canya. Perquè ja s'agua la canya. Sí, però és més fàcil que surtin dos si toques a terra. Si la fas aquí a l'aire... La fa més gran, no? Però bueno, també hi ha un truc que si no vols que en surtin dos, primer xucla una mica, quan la fiques a dins, xucles una mica i després torna a fer-ho per dir. Però surt una altra. Me sale otra. Practica. Ara ja va. Llavors, ara que som capaços de tocar-la, potser resulta que també la podem mesurar millor, perquè abans era una mica complicat mesurar una cosa que no pots tocar. Bueno, podem mesurar per l'exterior, fem unes marques,
i però és una mesura que és una mesura més indirecta. Tenim aquí uns artilugis. Això, pels que sou poc tecnològics com jo, potser tot ho sabríeu, però jo em vaig quedar al·lucinada, perquè hi ha un paper, que és, o sigui, un plàstic, que es posa a la impressora i imprimeix. Jo potser dieu, home, clar, perquè jo no ho sabia. Vale, vull dir que ho podeu fer també a l'escola comprant un clar, paper d'aquest especial. Sí? No dic un regle d'aquest plàstic. També amb un regle, sí. Sí, o si els nens tenen un regle, també es pot aprofitar, no? Però clar, es tracta de posar-ho i mullar-ho, sé que amb el mateix, que això d'estar humit, si no, no funciona. I llavors aquí doncs ja podem mesurar d'una altra manera la bombolla. També amb el mateix regle podríem aprofitar de, quan tenim la bombolla feta, mirar si podem atrevessar o si la podem partir amb dos, passant el regle pel mig o no. O mira, o el que tu ara estàs provant, no? D'agafar-la i a veure si puc fer que es quedi enganxada al regle. És experimentar. Sí, ja ho sabeu, bueno, això passa sempre amb moltes coses, no? Que el mestre proposa una cosa, però el que surti dels nens és igual o normalment més interessant. Vull dir que també ells provaran coses que diràs, ostres, doncs molt bona idea, no? Haver provat això. Jo crec que és que no es pot fer mai en una sessió, sinó que ha de ser recurrent i al mateix temps que vagin quedant-se. Pot ser adultat, o si el dia és molt feixut, depèn de l'edat, que quedi gravat quines són les seves preguntes, perquè potser els hi sorgeix en un moment determinat una pregunta, però després se n'obliden, o ens n'oblidem tots, perquè ens ha passat sempre, no? I això relacionar-ho. O sigui, jo tinc la sensació de que es pot anar, però no perquè, sinó perquè ells mateixos aniran generant, o poden generar. No sé, molt. Sí. I a mi em sembla això, no? Incloure-ho, em sembla fantàstic. Clar. De fet, potser a la seva vida quotidiana, arrel d'haver fet una cosa, li pot sortir pregunta, doncs està banyant-se a la banyera, no? I ostres, tal, i després si hi ha una altra sessió a l'escola, hi ha l'oportunitat de dir, jo vaig observar això, ostres, val, anem a provar què passa. És això. Sí, és com recorrent. Aquí ara entrem en el camp més precís de la mesura i clar, segons a quin nivell estem parlant, com mesurem una esfera, una circunferència. És veure si hi ha la intuïció o no de mesurar passant el diàmetre de la circunferència. Hauríem de buscar la longitud màxima que podem trobar-li aquesta circunferència, que és la que ens dibuixa a la taula. Sí, pels més petits, no? Doncs servia també per observar com, no? A mesura que anem posant més a l'exterior, doncs mesura menys i hi ha un punt que és el màxim. Exacte. I com deia l'Antoni al Pol abans, lligar-ho també en el que estàs explicant a la classe, vull dir, no? és una cosa de suport, que és potser capta més la seva atenció que no tenir un dibuix on li expliquis que és una cosa que passa amb el segle. Podem intentar també mesurar-ne l'altura i arribar a la conclusió de quina és la relació entre l'altura i el diàmetre que teníem. O podem fer un concurs de bombolles grans. La fa més gran, o intentar quadrar una mida concreta. És... Podem treballar moltes coses d'una manera més directa. I sobretot això, que el muntar-ho sobre la taula segurament estaran més concentrats que no passi les bombolles estan volant. És una cosa més acurada.
Llavors... Això també està bé. Sí. Però també està. Clar, aquí tens el límit que no pot ser més gran que això, però és més net. Sí, clar. Sí. Sobretot el tema de la glicerina en pringa bastant la... Plats d'aquests de plàstic. Sí, plats on... Bueno, en plats podríem aprofitar justament, no? Derivant, l'hem aprovat de fer la mateixa mesura. Fas barres d'aquests, com arròs o sorra, coses d'aquest tipus. Plats de plàstic. Està bé perquè es queda tot allà. Marca un bé. Més fort, un límit psicològic. Vull dir que si no, no ho fas. No ho fas tu. Vale, aquí aquesta altra cosa que hem pres, tenim a un cantó, no, cerca amb el punt central i al costat on és un punt. Llavors aquí, mira, anem a fer, sense nosaltres dir per què ho hem pensat, què donant això, què és el que podria de provar de fer. No. Nosaltres després direm per què ho hem pensat, sí? Però si voleu primer vosaltres dir, no, amb això que us hem donat, què se us acudiria de fer? Sí que això, el que esteu fent, ho haureu de mullar. La cubeta mateixa és mullada, que no s'ha mullat molt. Sí, els que teniu com vols, si teniu la taula... Si no, si necessiteu, passem a ruixar. Sí. No sé, igual, com es pringa, si necessites amb la pega aquesta, la impressora. Sí, poses... La tinta formal, la impressora. Sí, a veure, vale, això no som l'única, no penso que m'ho sorprenda. Que és el que s'ha notat, no, no, això ens ha dit. Però si l'hem marxat, estem. Vaja, m'imagino que no deu ser qualsevol tipus d'impressora. Deu ser l'àcer. Qualsevol impressora serveix, eh? Però l'àcer és l'àcer. Has de vigilar que el paper sigui per impressora l'àcer o que sigui per impressora l'àcer. Però la tinta jo crec que mullant una impressora tinta... No, però hi ha distintes calidades de transparència i per una cosa i per l'altra. Però impressa con tinta creus que se puede mojar después? Ah, que se puede mojar. Claro, claro, ese es el tema. Jo crec que no, això m'ho he preguntat. Suposo que és això, que deu ser làser i que el tipus de tinta, ja que sigui d'una qualitat... I que el paper sigui això, especial, diguéssim, per fer-ho. Què se us ha acudit de provar de fer? Nosaltres ara us direm per què ho havíem pensat, però em sembla que alguns ja esteu fent. Fer bombolles. Que siguin del tamany de la circunferència, no? Sí, i llavors no sé si ara que mentre ho esteu provant, si heu observat com, no? Observar a veure on poso, o sigui, depèn d'on poso la canya, si la poso al centre, si la poso a un costat, com aconsegueixo que em quedi just, no? En el cercle. Sí, vull dir, pot semblar d'entrar més per gran. Potser, exacte, l'angle també seria interessant de veure, val, si bufo des d'aquí o des de dalt, potser, no? Des de dalt del centre. Bé, anar observant això. I com la pots manipular perquè després encara que t'hagi quedat desplaçada o més grossa. Exacte, podríem provar també, una altra cosa que podríem provar de fer és amb el nostre propi aire, bufant, per exemple, no? I provar de, si la puc desplaçar sense tocar-la, bufant. Sí, ara penso que aquesta estava una mica moguda i he desplaçat. També una altra cosa que podríem fer observar és posar-nos a parlar o cantar davant de la bombolla, no? I si trontolla, si es mou, si canvio el volum de veu, no? Doncs si es mou més o menys o què. I una altra cosa que podríem provar per això, no? Aquesta proposta és ara com se m'acudiria desplaçar-la un cop l'he fet en aquest cercle, com
com la puc traslladar cap allà? Movem la base. I posant un mirall a sota. Posant un mirall. Per fer com el... No, ja, com el... Ja es va ser conferència. Sí. Vas fer la sencera. Sí. Ja estava fent l'Antonio allí. Sí, ell estava fent per l'altre cantó, no? En fem una altra, altra cosa i mirem de reconstruir l'esfera. Sí. I veure si... Que, mira, tu t'han quedat molt del mateix tamany, però podria ser no, que ho féssim i una quedés més petita que l'altra. Llavors, ui, doncs, quina he de fer més gran per aconseguir-ho, no? Que això baixarà, res, no pot dir que... No sé, clar, així, pesa, el pes. La col·laboració entre dos companys. Sí, s'ha de ser ràpid perquè es va movent. A veure. Ah, sí? Ah, sí, no. Sí, no, va, doncs bien. Veus com surten dos? Sí, després també això podríem provar de desplaçar-la. No? Cap a l'altre cantó, o bé amb la mateixa canya, o bufant, que val, puc aconseguir passar-la d'un cantó a l'altre i que em quedi, no?, mantenint el centre. És curiós perquè no cauen, eh? Així van relliscant una mica, però si poses pla... Però molt a poc. Però si està pla es queden molt quietes. També podem veure la làmina que està flexible, el que passa si la doblem. Sí. Si la superfície de contacte la fem més petita, això es fa més esfera, més bola. Sí. Bueno, més o menys. Sí. És una mica també experimentar amb aquest material, que no deixa de ser un material, i que les formes que va agafant, de fet moltes vegades no les sabem a priori, les anem descobrint, podem tenir una intuïció, però que jo doblego això i doncs, que la línia de baix és, doncs, sembla horitzontal, doncs tampoc no és. Llavors, podem travessar-la amb el dit, però podem posar una corda dins de la bombolla. Sí. Com que ara tenim prou clics, us ho fa més gràcia. Sí, però home, de fet, si ho proveu amb el sobre aquest, també es pot trobar d'un cop l'ou estigui al centre, si tocant amb la canya o alguna cosa, puc fer soroll i que es mogui. Los dos son geniales. O que es prengui. Mi hijo lo rompió. Ostres, sí? Ho va regalar, en serio. Mira, que són bastant resistents, eh? Com ho faríem, això? Posem primer la figura i després bufem? O fem primer la bombolla i després col·loquem la figura? Si està mullada... Bueno. Provem-ho. Posem això. Ai, perdó. És que si pot ser agafar-li, però és que no. És que no està mullat. És impossible. No està mullat. Ja la tenim.
Provem-ho. Jo faria primer la bombolla i després posaria l'objecte dins, perquè si no ens queda embolicat i no queda dins. El sabó té tendència a enganxar-se a les superfícies, però si primer fas la bombolla, tu veus que pots atrevessar amb els teus dits a dins de la bombolla i pots agafar coses de dins. Passa que amb l'ou, a diferència amb el Playmobil, hi ha la dificultat de que, no, com que balla una mica, doncs hi ha també, no, aquesta motricitat fina que s'ha de... Llavors, quan ho hem aconseguit... A veure si ho torno a aconseguir... Podem fer unes preguntes... Unes preguntes interessants. Mm-hmm. Però, de fet, podríem fer les preguntes ja fins i tot abans d'intentar posar-lo a dins. Què li ha passat a aquesta bombolla on hem posat un objecte a dins? S'ha quedat igual? S'ha fet més gran? Segurament ens ha explotat. Òbviament. Però s'ha fet més gran. S'ha fet més gran, però segons a quin nivell estem parlant no és una cosa òbvia. Mm-hmm. Perquè tu quan entres en una habitació, l'habitació no es fa més gran. Perquè no és flexible. Perquè no és flexible i sobretot perquè no és hermètica. Clar, però això, per depèn de quins cursos, no? Això que nosaltres deduïm molt ràpid, per ells no pot ser, vull dir, pot ser més complicat de veure, clar. No? Llavors... Recordem allò que dèiem abans, que dins de la bombolla hi ha un gas, que és l'aire, i aquest aire continua sent el mateix si hem col·locat l'objecte, o sigui que ara necessitem més volum. Fantàstic, aquí hi ha... Sí, com... Per fer... Això, a mi tard ho feien les meves nenes de 4 anys, eh? Gràcies. Tinc fotos. Ja no tinc. Amb l'ou és més difícil, amb el Playmobil va més bé. Mulla't els dits, perquè si no, si toques amb el dit sec... Clar, de vegades si bufes molt ràpid, sí. o més que la velocitat, la quantitat de... Molt de cop és com que es talla més ràpid, potser és més fàcil que peti. Clar, això també és molt interessant d'observar, no? A quina velocitat, què passa si vaig a una velocitat, a una altra, si trec molt aire de cop, o si el trec a poc... Estava pensant... Quan ho vam dir el doctor, clar, no... La pressió de l'aire no té res a veure amb la forma ni res. Vull dir, perquè a la lluna es podrien fer bombolles, es quedaria igual. Que no hi ha aire. No hi ha aire fora. Ni dins. Sí, perquè bufes, clar, què passaria? La pressió de l'aire entenc que faria esclatar la bombolla. Perquè la pressió de dins és més que la fora. Clar, si aquí s'igualen les pressions, suposo que queda... No, però a la lluna no. No hi ha atmosfera, no hi ha aire, entenc que no es poden fer una bombolla. Seria impossible, o no. O sigui, el mateix sabó no fa una mica de força. O sigui, com es convert... O sigui, hi ha l'aire que t'està empenyent en fora... Però molt, l'aire empenya molt, no? Però o sigui, potser amb molt poc aire ja faries... No, jo tinc aquesta teoria, no sé. Segurament, recordo que la NASA, a l'Estació Espacial Internacional, van fer proves el buit amb bombolles, sí. però no sé les conclusions. I en el buit, bueno, i sense gravetat també, a veure què passava. Bueno, de fet, els coets, el cabell se trenta com amb sabó d'aquell sec, no? Vull dir, no amb aigua i sabó, em sembla. Sí. No sé. Que com dintre de l'estació especial hi ha bombolles. Sí. Entenc que això s'aguanta perquè hi ha una igualtat de pressions. Vinga, que ens queden... Veus, això si féssim el que dèiem de fer una següent sessió seria interessant de dir investiguem-ho i el proper dia ho comentem i ho busquem, no? Sí, anar lligant amb altres coses. Clar, perquè les preguntes que van sorgint, doncs... Bueno,
Intentem ara, que ens queden 10 minuts, una mica més, fer agrupacions de bombolles. Hem fet amb una bombolla, però si agrupem diverses bombolles, ja ens ho explicaven, s'ha fet un driver abans del Pol i l'Anton, què és el que passa i què és el que podem observar ara quan en posem dues, en principi, quan en posem dues. Si en posem dues d'una mida semblant, veureu que la divisòria, la superfície que tenen de contacte, és una, dibuixa una recta sobre la taula i és un pla. Han de ser similars de tamany. Podem parlar d'això, que dibuixen una línia recta sobre la taula, que dibuixen, que formen un pla, que aquest pla és perpendicular a la taula. Podem intentar, ja que n'hem fet dos, doncs fer una fila de bombolles i veurem que sempre ens passa això, amb bombolles del mateix tamany, de tamany similar. I el que dèiem a baix també, que si els tamanys són molt diferents... Són 120 graus, són sempre 120 graus. Si els tamanys són molt diferents passa una altra cosa. Si en fem una de molt gran i una de petitet al costat, aquesta divisòria ja no és un pla, ja no és una línia recta sobre la taula, sinó que és una línia corbada. Cap a on es corba això? Cap a la petita o cap a la gran? Sempre és així? És un altre tema de conversa. Per què es corba cap a la gran? Resulta que aquí està fent més força la bombolla petita que la bombolla gran. Té més força la bombolla petita. Quan inflem un globus al principi costa molt i després ja se'ns fa més fàcil. Doncs aquí passa el mateix. Està fent molta més força, està fent més pressió la bombolla petita. També si les deixéssim aquí sobre la taula podríem pensar quina petarà abans. Se m'acudia, no? La gran o la petita? Té a veure el tamany amb què peti abans o no? Segurament sí. Segurament sí. La gran... Clar, veus, mira, ha petat la gran. La làmina de la gran és més fina, la làmina de la petita no se va poder dir. Ara és un quadrat. Ara anem agrupat dos. De dos en dos o en filera, per veure aquesta divisòria en línia recta. Posem-ne tres que es toquin i ens apareixerà això que veiem abans també a baix, aquesta disposició que no podem controlar, que les bombolles s'enganxen d'una manera determinada. Un triangle de darrer. S'enganxen d'una manera determinada formant sempre aquests angles. Deu ser millor la cubeta o la taula sense plàstic, perquè amb el plàstic fer els plans paral·lels és molt difícil. Clar, si una arruga... Sí, és veritat, clar. Sí. Es va desplaçant constantment, sí, sí, sí. Com... Són 120 graus. Sí. Jo, veient allò, també no? per petits penso, ostres, podríem fer com anar fent una història, no? El secret de les bombolles de sabó. Perquè ara, clar, intentem fer-ne una i sis al voltant. No us passeu de grans, perquè si no... explotaran. Sis al voltant, sis. Al centre i si és al voltant. Estava pensant.
Sí, dic, compra salta més i no, el blanc no, es veu quasi més xulo amb el color. Sí, és el millor. S'ha passat color. Sí, és de comprar al centre. De colors, de colors. De color fosc. No, el blanc deia que potser no és blanc. Sí, blanc. No, a mi m'agrada més aquí, sí. M'agrada més el color així. A mi és com que em distreu més. Segurament en negre s'ho veuria molt. El Pep Pau ha demanat la cortina negra, negra, negra per veure l'espectacle. Per veure l'espectacle millor. Clar, si n'hem aconseguit fer 6, bueno, veiem la forma aquí al mig, no? Que heu observat. Ens hem avançat una mica. Ens hem avançat una mica. No he pogut, no he pogut intentar. Anem fent-ho. Falta una, falta una. És que no em puc. No em puc. Intentar, on està? Ui, ui. Si surt un fons negre, podria ser millor. És igual, no hi ha de fer, res a fer. Qualsevol regular. Una altra, corre. No, o amplia la petita. Sí, sí. Així ho veiem nosaltres. Sí, la gràcia podria veure. Perquè sobre un fons negre es veuria igual. Sí, però sí, millor pot ser. No he pensat en allò d'enquadernar els plàstics, les tapes, que és plàstic, que és xut, que és fons negre, posar-ho. O, bueno, o bosses d'aquestes industrials negres de brossa. Forrar la taula en comptes d'en plàstic. En lloc d'en plàstic d'aquest, aprofitar bosses d'aquelles que després les pots fer servir per escombraria o per què necessites. També és interessant veure els colors, què passa, o com percebo millor les tonalitats aquestes que depèn del fons o bé. Sí, n'hem fet fotos. Sí, perquè es peten, però es veu. No tinc mòbil, què passa? Potser el fluorescent no ajuda. Aquí, clar, ens podem preguntar què passa. Si ara jo peto aquest hexàgon del mig, les altres quedaran quietes o què els passarà? Nosaltres ho veiem claríssim. No us ho pregunto a vosaltres. Doncs això. Per un moment s'havien quedat quietes, i agafen una altra configuració diferent. Es recol·loques. Quan tens muntat això, explotes l'hexàgon del mig, es recol·loquen. A mi m'havia quedat un triangle una vegada, una, dos i tres. Abans del pas aquest de muntar un aixís al voltant, potser ens haguéssim hagut de preguntar si podem fer qualsevol forma, si podem fer un dibuix, si podem fer un dibuix amb les bombolles. Pots dibuixar una caseta amb bombolles? I clar, igual que tot això es desmanega i que no hi ha manera. Que agafen unes disposicions molt particulars. I si observem una mica, doncs anem veient aquests angles que sempre es van repetint, sempre són iguals. No sé per què no l'he portat prou. Ah, sí, però l'has d'intentar més molt. Sí, sí, sí. Però aquí havia intentat jo també forçar-les a que facin una quadrícula. Clar, una altra cosa, no?, que també... Dèiem que es podria observar si teniu material com aquest, és provar de fer una bombolla, no? Bufar una bombolla aquí dins. I què passa, no? Perquè, bueno, que observessin que... En el moment en què s'ajunten, hi apareixen els angles aquests una altra vegada. És impossible aconseguir que siguin angles de 90 graus. Poden fer cucs. Perquè tu eres mago. He fet cucs allà. No són exactament cucs.
Bueno, però també podria ser un repte, no?, de quines formes geomètriques de les que coneixíem, de les que hem treballat fins ara a classe, ens surten, o potser apareixen algunes que encara, depèn de quin curs, que encara no s'han mirat, no? I si es fan un prisma com aquest? Mira, així, sí, dintre, ocuparé tot el volum, si era una pregunta. Aquí, aquí, aquí dintre. Aquí dintre, ocuparé tot el volum, no problema, eh? Les de mullar, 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 les de mullar. Aparentment ocupa tot. Des d'aquí sempre s'ha de dir ocupant tot, clar. Però tot és que s'enganxa les parets. Clar, però, no, però veure que, sí, que igualment queda, no? I això també, una altra proposta que es podria provar, que no tindrem temps de fer, però també seria interessant de tenir diferents pots i tenir, no, amb colorant. I llavors anar fent bombolles que tinguin diferents colors i fins i tot amb, no, amb un paper així gruixudet, doncs fer, o fer-les aquí sobre, o fer així i veure si em queden els dibuixos, no, dels cercles, o quins dibuixos em queden a l'haver posat tints de diferents colors, o també seria una cosa que podeu... Fa 50 anys que es fumava a classe, seria... Els profes i els mestres fumaven a classe, jo vaig tenir un profe que fumava. Menys de 50. Menys de 50. Sí, sí. Menys. No, no, menys. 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 Bueno, doncs res, ja va sent l'hora d'anar acabant. Aprofitem, si no, si voleu això, compartir alguna cosa, comentar, o dir, mira, ostres, això m'ha pensat, que estaria... Tot això, veieu que hi ha per aquí, allà, que tenim dues persones que estan gravant, quedarà penjat i ja ens diran on en quin és, en el canal del canal. Sí. O sigui, el de la conferència plenària ho editen, ho meten en directe. I això es grava i després queda penjat posteriorment. Amb la qual cosa, totes les coses, perquè clar, a mi se m'ocultixen moltíssimes idees i dius, doncs això, poder recuperar el vídeo i veure quines coses podem treure tot això. Moltíssimes gràcies, eh? Gràcies. Els ous aquests... Aquests estaven... No he portat prou clics. No, però això normalment es tenen a l'aula de música. Sí. Que cadascú pot fer un Playmobil. Això no va allà. La profe de música té maravilles d'aquestes. Jo no sé què he pensat amb... I si no... Si no, si mengen ous Kinder, home, no és molt saludable recomanar menjar ous Kinder, no? Però a dins hi ha la coseta aquella que podríem... I si volíem que faci soroll, li posaria roba. Maravilla, sol. Ara tindrem l'esmorzar aquí baix, que anem a preparar les taules. Si no, vostè, si...